una de les nostres prioritats era la lluita per la transparència i contra la corrupció. No per casualitat, la corrupció és la segona preocupació de la ciutadania després de l'atur. Creiem que la posada en marxa de l'oficina i les bones pràctiques, el codi ètic, la bústia ètica o les guies de contractació social i sostenible pretén deixar un llegat que no sigui com a patrimoni d'aquest govern, sinó un llegat que ha de perdurar en el futur.